Hola, molt bona vesprada. Estem així a la platja de Gandia, ja veu, endavant de l'hotel Real Bairen, en spa d'esta magnífica platja de Gandia, en primera línia. Hem vingut fins, eh, fins així perquè és el test de magazín. A Telesafor, avui es volem parlar d'un mercat emergent, l'agricultura ecològica. I és que la nostra comarca suposa la nostra comarca i comunitat valenciana suposa un percentatge important del Conreu en l'àmbit ecològic pel que fa al conjunt del territori nacional. Parlem d'aquesta qüestió i recordaran que no fa molt vam parlar d'aquest tema en este grup Radio Gandia motiu d'una visita per a recolzar de forma institucional el Conreu Ecològic, en concret el Conreu d'Arròs Ecològic, a una finca en el terme de la Marjal de Pego Oliva. 2B doncs una de les persones que que varen assistir a esa visita, concretament era la finca Rincón del Rosario. Era el president del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, que ens acompanya, Vicent Faro, Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, bueno, eh, un tema interessant. Parlem d'un mercat emergent, perquè afortunadament és així, un mercat emergent, l'agricultura ecològica, eh, per els beneficis que té per a tota la societat en general. Sí Sí, jo destacaria precisament això que dius. L'agricultura ecològica és una manera de, de fer conreu. és una manera de fer conreu respetuós en el medi ambient i això suposa que és, és conscient de la realitat social i després també la producció d'uns aliments que són,, diguem, cultivats d'una manera especial, sense, sense utilitzar, productes de síntesis química. Mm. Això, clar, és la diferència respecte al conreu convencional o químic, com m'agrada a mi. Ah. Eh, des del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana eh, es treballa i es fa el seguiment amb anàlisi estadístiques del que són les persones implicades en el conreu ecològic, de la superfície que es destina a aquest tipus de, de conreu. Sí, eh, seguixen -se molt al detall i treballen per a veure com és l'evolució no? d'aquest tipus de conreu ecològic. A més, és inevitable seguir el conreu perquè, i, seguir l'evolució del sector. Tu pensa que el Comitè d'Agricultura Ecològica és la entitat que certifica tota la producció ecològica que es fa a la comunitat valenciana. Uh -huh. eh, clar, com té les competències transferides, pues, doncs la comunitat valenciana, la Conselleria d'Agricultura, és la que té la competència en la certificació. Uh -huh. Per tant, ella delega en un organisme de dret, diguem, un organisme públic de dret privat. és a dir aquest organisme és el que té que certificar tots els productes que es fan en agricultura ecològica, en ramaderia ecològica, en piscicultura ecològica, tots els, tots els productes que es fan, s'elaboren, sí. s'importen, s'exporten tot, tot allò que es fa en agricultura ecològica, i en ramaderia ecològica a la Comunitat Valenciana. Ah, eh, bisset ese ese model de certificació pública eh és el millor sistema de treball eh per a optimitzar la gestió de recursos, no? Efectivament, la eh, Conselleria delega en un en un organisme privat però de dret públic i, i en això insisteix, és una entitat, digam, pública. Eh, la certificadora perteneix a la conselleria. El eh, que ocorreix és que el comitè es, diguem, es gestiona des de els propis fons de, de, la, de lo que es certifiquen, de la, del pago sí. de la certificació dels seus operadors. Una volta ahir, aquest comitè diguem, és públic perquè tots els seus comptes són públics, la gestió Eh, s'accedix a, a la gestió per eleccions, és a dir jo he accedit a la presidència en novembre per eleccions democràtiques entre tots els operadors. Mm -hmm i efectivament tenim un període de 4 anys de gestionar el ent públic. Ah, eh, parlem de, de transparència absoluta en aquesta gestió, en aquesta manera de, Efecte. de treballar. Comentava jo al principi, Vicent, aquesta eh, presència important de la Comunitat Valenciana en l'àmbit pel que fa al volum de facturació. Una dada molt concreta. Eh, parlem de les xifres del 2020, que són les últimes que estan enregistrades. Sí. La Comunitat Valenciana va facturar en el 2020 600, poc més de 600 26 milions d'euros i això representa el 19,6%, quasi el 20% del total del volum de facturació nacional. Eh, és sí. un percentatge important. Sí, sí, és un percentatge important. Efectivament, ens trobem eh, la comunitat valenciana dins de, dins de l'àmbit nacional. Doncs pues, anem a veure, eh, som la quarta potència diguem dins de l'estat espanyol en quant a superfície certificar uh -huh. la tercera en quant a empreses implicades en el, en el sector agroalimentari sí. i la primera en empreses de producció vegetal uh -huh. o sigui que som una, una entitat o un sector eh, creixent, i uh -huh. molt creixent i que també dins d'aquest tipus d'agricultura o de producte que es fa, pues, eh, som líders, diguem, dins de l'estat espanyol. A comentàvem la primera, en producció vegetal. vegetal. En transformació de productes vegetals, sí. Uh -huh. En empreses que es dediquen a transformació de productes vegetals. Jo suposo que això no ha sigut sempre, aquest lideratge no ha sigut sempre. No, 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 no ha sigut sempre. Tu pensa una cosa, Andalusia és una comunitat sí. autònoma molt gran, molt extensa i amb molts productors eh, i també n'hi ha moltes empreses implicades en el sector. El que ocorre és que la comunitat valenciana, de fet, ja el dic, eh, som líders en, en, en emprendedurisme, diguem, dins del sector. Mm. També eh, sempre hem sigut líders en això, eh? tradicionalment en, sí. en, en l'agricultura i en i en el tema de eh, vendre fora, exportar i idear sempre tècniques noves en, en fer productes diferents i, i vendre. Mm. Eh, pel que fa a l'interès de, dels llauradors no? en aquest tipus de correu ecològic, afortunadament podríem dir que, que incrementa eh, el fet de que se sumen més llauradors a l'agricultura la, la, ecològica. Bueno, no, no acabe d'entendre. Bueno, sí, cada vegada vols... hi ha més llauradors que opten per la producció ecològica en sí. el nostre territori. Sí. Va incrementant. Eh... Esa consciència, podríem dir. Sí, bueno, to, tots sabem, i, i, si estàs un poc al tanto de les notícies, veuràs que un guany, eh, a nivell de la comunitat valenciana, la citricultura està tocant fondo, sí. han ha hagut una crisi molt, molt important, i afortunadament, des, de, des del sector ecològic, estem arrastrats per la per l'agricultura la, diguem, per convencional, però això no vol dir que nosaltres no sobrevivim dignament dins, de, des del sector. Fem un producte, eh, eh de qualitat, de qualitat específica en quant al tractament, a la sostenibilitat, a la qualitat d'aquest producte que podem certificar i dir que realment no s'utilitzen productes fitosanitaris de síntesis. I això ho podem dir de forma molt orgullosa. I ja el dic, eh, això dona una qualitat diferenciada. De fet, estem dins de les denominacions o les entitats de, de qualitat diferenciada de la comunitat valenciana en quant a productors. Estan les denominacions d'origen, però està el Comitè d'Agricultura Ecològica com la denominació d'origen de, ampla de tots els productes. Mm. Eh, jo no sé si hi ha una major presència d'aquesta manera de treballar, eh, la producció ecològica, l'agricultura ecològica, eh, Agricultors joves, més majors, el perfil en quant a edat? Bueno, a veure, tu em veus a mi, no? Sí. Jo no sóc jove, jo ja sóc major, tinc 60 anys, i, i bueno, jo porto en l'agricultura ecològica des de 2006, certificant. Però també és veritat que és un sector on s'acosta molt la gent jove, perquè en principi tens que portar un control exhaustiu de lo que d'allò que fas en un quadern de camp, en unes factures correlacionades en tot el que produeixes. Això també exigeix que tingues manejo de noves tecnologies i per una altra banda també la gent jove és molt més, està molt més conscienciada en el medi ambient, en produir en fer una agricultura sostenible, una ramaderia sostenible i preocupada per al medi ambient la ramaderia i l'agricultura ecològica el que fan és no aportar contaminants sinó tot el contrari reduir la contaminació i augmentar la biodiversitat tant a nivell de plantes d'animals, d'insectes de tot Hi eh, podem parlar d'edats de, de eh, perquè eh, hi ha una, una mitjana no? d'edat... De, de sí, la de... mitjana d'incorporació sí. uh -huh. a l'agricultura la, ecològica en xifres del propi comitè sí. eh, i transparents totalment són 48 anys. El papa... Es pot semblar ja, ja sí, sí. de certa edat, no? però... però hem de comparar-ho. Sí, sí, podem comparar perfectament l'agricultura convencional i, i veiem que la, la de mitjana d'incorporació a l'agricultura convencional són 64 anys per tant, hi ha una no, diferència, no ha una delan. diferència abismal i també la presència de les dones Sí, això no va dir-li perquè eh, comentava jo al principi que vostès des del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana eh, les estadístiques són importants per veure la evolució i centre. en base a aquestes dades actuar, no? prendre decisions eh, vostès ja han enregistrat que en el 2019 eren eh, 24 un 24%, de, 24 de dones 24 i, han i passat, el 2020 ha passat del 24 al 31% són eh, 7 punts per damunt. Això és important. Sí, sí, és important. Les dones estan incorporant-se a la cultiu ecològic com a emprenedores i com a productores i com a directores d'empreses i com a qualsevol eh, llaurador més. És a dir, es pot fer agricultura ecològica sense, sense diferència de sexe. I això és important. Eh, tant un sector, és un sector emergent, de que, que coparticipa molt en la gent jove i que no té discriminació de sexe ni d'edat. Així és. Estem parlant des de la part de la, de la producció, però parlem del part de, del, consumidor, del consum. Eh, jo suposo, no sé si vostès també eh, treballen, van a, eh, es fixen no? en aquesta part del, del consum. Clar. Eh, hi ha cada vegada eh, un major nombre de consumidors que opten per els productes ecològics, tot siga dit també, malgrat els preus, Sí. finals de cada consumidor. Bé, jo vaig a, a dir-te dos cosetes. Sí. Primera, una, que sí que ens preocupa el consumidor perquè volem que el consumidor accedisca al producte ecològic d'una manera ampla i que siga a un preu raonable i just. En aquest sentit, eh, diguem, dins del Comitè d'Agricultura Ecològica, el amparats en el primer pla de producció agroecològica vam fomentar moltíssim tot el que era el coneixement per part de la societat, un consum intern i un consum extern, però diguem, fora de l'estat espanyol es consumix. Sí. sí que volíem potenciar molt el consum intern, tant en la comunitat valenciana com a, a nivell estatal. S'ha potenciat i s'ha pujat. De fet, la prova la tens que cadenes de supermercats, tant nacionals, tant de la comunitat valenciana com internacionals, eh, tenen en el seu lineal productes ecològics. Productes ecològics que molts d'ells es produeixen en la comunitat valenciana. Per altra banda, sí que n'hi ha que fijar-se molt que aquestes cadenes de supermercats han optat per aquest producte perquè el consumidor sí que el demana i en tercer lloc, és a dir, si aquestes cadenes de, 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 de distribució d'aliments, com no diré marques, però tots les coneixem, tenen la seva línia de producte ecològic sí. pròpia, la seva marca pròpia, eh, vol dir que és una tentació en, per, per a ells entrar en eixa, en eixa línia de producció i també això aconsegueix abaratar preus, però també el dic una cosa, produir en agricultura ecològica eh, és més car que produir en agricultura convencional. Primer, no podem tirar herbicides. I entonces la brossa com la llevem? pues la seguem. I la seguem pues, en un tractor. Bé, utilitzem la tècnica, però nosaltres no podem tirar herbicides, perquè l'herbicida contamina la terra. Clar. Mm? Bé, després eh, anem a veure, plagues, tots, tot el món sentim que el bany, el cotonet, que és que el cotonet a les parcel·les que tenen agricultura ecològica no va? Sí, clar que va, clar que va, però anem a veure, i, i nosaltres no tenim mmm, productes fitosanitaris tan forts com té l'agricultura convencional i també es queixen que no tenen productes. Per tant, nosaltres què fem? Nosaltres treballem molt en la prevenció, molt en la prevenció, molt en la nutrició i també patim els defectes de, o els defectes o les accions de les plagues. Clar. Això no vol dir que no les, no les patim, però també voldria llançar pues, doncs, una, una, una idea a tot aquest consumidor que gasta productes ecològics que diu És que són, tenen defectes, estan un poquet així allejos. I jo sempre li dic a la gent, mira, si tu fores un insecte i estagueres enmig del camp i tingueres que menjar-te una fruta i les tens totes davant de tu perquè no tenen preu, totes, totes les frutes, quina triaries, la millor o la pitjor? Doncs pues, entonces mira. és evident que, que els insectes eh, tenen preferència per les millors fruites i aquesta taqueta que té d'un trip o d'un cotonet és que vol dir que aquest fruit té una qualitat. Així és. No? I moltes vegades la producció tradicional eh, s'obsessiona en allò de quan més lluentes estiguen, per exemple, les taronges, millor eh, l'aspecte exterior. Efectivament. Independentment de com estigui per dins. Nosaltres, I això és un poc absurde. Clar, evidentment, volem que el producte siga de qualitat, que te'l te pugues menjar en tota la garantia de que no té res de síntesi química. Ah. I això et pot donar una certificació, com en aquest cas, la certificació del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Però també volia afegir, és dir, no sols ens quedem en certificar, perquè també podrien preguntar-nos molts. Bé, bueno, clar, vosaltres certifiqueu i sou els amos, vosaltres certifiqueu el que voleu. Bé, bueno, no contents en això, tenim una entitat nacional d'acreditació, com es diu ENAC, que acredita que els nostres processos segueixen la normativa europea i no s'enixen ni un pelet. Per tant, nosaltres, a banda de la nostra acreditació pròpia de certificació, tenim una acreditació externa, com és ENAC, que se mos certifica tots els anys, sí. tenim que passar aquesta auditoria per a que mos acredite. Així és. Eh, estem ja a la recta final d'aquesta xerrada, Vicent, i no voldria jo deixar de fer referència al principi a aquesta visita eh, que fa unes setmanes vam realitzar a la finca Rincón del Rosario, a la Marjal Pego Oliva, sí. eh, per a donar suport eh, des de l'Ajuntament d'Oliva amb el regidor eh, Miquel Domènech, regidor d'Agricultura, i també des del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, una finca propietat de Francisco Ruiz de la Torre, per a donar suport al Conreu de l'Arròs Ecològic i al Territori Agrícola. Eh, era important aquesta visita, perquè també l'arròs ecològic eh, té una, una presència destacada no? en, el, en el nostre mercat. Mira, eh, bueno, ara veuràs. La qüestió és que jo eh, vaig optar a la presidència del, del pleno del, del Comitè d'Agricultura Ecològica, del pleno de l'òrgan de gestió, és a dir, el que gestiona, perquè també veiem precisament que la comunitat valenciana, líder en arròs i en cítrics, uh -huh. en, en agricultura ecològica, malauradament no som líders, en arròs. Eh, total, a dia d'avui, sols hi ha un productor d'arròs ecològic en tota la comunitat valenciana. Uh -huh. I bé, mm, nosaltres hem anat a apoyar a la finca del Rosario perquè és una de les finques que, treballa en, arròs ecològic sí. i és la que està produint a dia d'avui el poquet que es fa en arròs ecològic. A banda, un altre xic que està en, en, el, en, en el saler, bueno, en el saler, bueno, el que és, diguem, l'albufera. Sí. En la part de l'albufera, que també té una parcel·la en arròs ecològic. Mm. Eh, però ja el dic, dos productors en tota la comunitat valenciana la finca del Rosario està optant per aquest tipus de conreu, és una finca que és de la Safor, jo sóc de la Safor, eh, bueno, té, terme, té part de terme en oliva, part de terme en verger i en dènia, i vam anar a visitar-lo precisament per, perdonar donar-li suport, i, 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 i volem que l'arròs ecològic es busque en la comunitat valenciana i es puga triar que no tinguen que anar a comprar. Jo no dic que els arrossos ecològics de Tarragona o de Calasparra siguin roïns, però jo mm. que gastar les de casa, els de casa. Bueno, eh, crida l'atenció, no?, el per què en comparació, en el cas de l'arròs ecològic en concret, per què aquesta baixa producció no? en el nostre territori, eh, pel que fa a l'agricultura ecològica en general? Sí, bueno, el conreu de l'arròs no és fàcil, eh? és molt complicat, molt complicat. Tu pensa que és una planta que està en aigua constantment, en un lloc on li pega el sol i, i n'hi ha nutrients. És una terra molt fèrtil, sempre solen ser en marjals, en terrenos turbosos, que la terra és molt fèrtil i, aleshores, és clar, Ahir el problema de brosses adventícies, nosaltres no li diem males brosses, li diem brosses ah, adventícies, eh, competeixen molt en, el, en la planta de l'arròs i clar, això fa que, que siga més complicat. També el tema de fongs. El fong ataca molt a l'arròs, pensa que és una terra que sempre està, està prou, prou temps inundada i sí. l'atac de fongs com pediculària fa estragos en el cultiu. Però, de fet, sí que n'hi han varietats resistents i varietats eh, que tenen, diguem, són més rústiques i que també hem fet alguna visita a la a la Experimental de Sueca, que està fent també uns estudis al respecte de, de conreu ecològic en arròs, uh -huh i en base a ells pues, estem va, utilitzant els seus estudis i les seues investigacions i si cap per a eh, millorar el cultiu del conreu de l'arròs ecològic, clar. Però tot i això també, eh, per acabar ja en un aspecte més positiu no, respecte sí. a l'arròs ecològic, eh, també tinc entès que en, en, en el nostre territori, la Marxal Pego Oliva en concret, sí, qualitat... eh, junt a espai, que també són paraules majors, la qualitat és superior. Sí, sí, s'ha detectat que les qualitats en les aigües impliquen la millor qualitat en l'arròs i està clar que l'arròs més, diguem, net de qualsevol substància tòxica en tota Espanya, la Universitat de Miguel Hernández de Alacant ha fet els estudis, l'arròs amb més qualitat, amb més lliure de tòxics de tota Espanya, era el de la el Coto de Doñana i el de la Marjal de Pegó Oliva, eh, tan pròxim que el tenim. Per tant, jo mm, dono suport a tots els arrossers de la Marjal de Pego Oliva que, que estan fent un arròs de molta qualitat, també han recuperat una varietat Eh, extinguida dels anys 60 es va, es va deixar de conrear la varietat Bonbon, sí. que no és la bomba, és la varietat ah. Bonbon, és específica d'esta zona que el, el, banc de llavors de Sueca, de la estació de l'Idia de Sueca, de l'estació experimental, la tenia, la, la, la guardà durant molts anys perquè no es perguera, precisament, això és la seva labor. I aquesta varietat, eh, Vicent Dominguis l'ha recuperada i la posà a l'abast de tots els llauradors de la Marjal que puguen, de la Marjal i de tota, i de tota la comunitat valenciana que vulguin utilitzar aquest tipus d'arròs, eixa varietat d'arròs, que era originalment, eh, diguem, que estava molt ambientada en, i, diguem, en, la, en la marjal de Pego Oliva. Mm I -hmm. bombó ha dit? Bombó. Bombó. Varietat, bombón. Perfecte, ens agrada descobrir coses el noves. Venen, el venen a Pego, el venen a Pego, sí en la cooperativa. En la cooperativa de Pego venen de dos sats que n'hi han que estan produint arròs bonbon. Mm. I la finca del Rosario també fa arròs bonbon. Ah, perfecte. Per ja, ja que destacar i promocionar lo nostre, lo particular i el que tenim així com a que ens identifica, no? Home, a banda de que és nostre i ens identifica, <laughs> sí. té una qualitat excel·lent. Perfecte. És, que és singular, és singular i per això jo penso que n'hi ha que, que potenciar-ho. Mm. Per fet, ja arribem al temps de posar el punt final d'aquesta xerradeta. podem estar molt de temps parlant eh, perquè afortunadament, com deia parlem d'un sector emergent em, que donarà molt més que parlar, això sí, amb implicació dels llauradors i el suport institucional, almenys el del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana el té, amb aquests estudis, eh, centrats en la producció, en el consum, en la investigació, que també és important al, sí. al respecte. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i fins una pròxima que tornem a parlar de l'agricultura ecològica. Sí, sí jo vos demane que des del comitè estem oberts a que a col·laborar en els mitjans de comunicació mm. i i contents de de donar resposta a totes aquestes preguntes que té la societat. Perfecte, gràcies. Bon Fins la pròxima. Adeu. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des de primeríssima línia. Tenim a la mar ací a un tir de pedra i darrere tenim l'hotel RH Bairena en l'espai de la platja de Gandia, que és l'escena habitual d'aquest temps de magasin. Gràcies per estar ahí. Ja saben que poden seguir-nos també per streaming a la web telesafor.com. Estiguen on estiguen, en qualsevol part del món. La web telesafor.com. Fins al pròxim programa.